Aquesta setmana fa just un any que l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa va aprovar un informe sobre la repressió política de l'Estat espanyol contra l'independentisme. L'informe demanava reformar el delicte de sedició i rebel·lió, retirar procediments d'extradició contra l'exili, retirar acusacions sobre la resta de càrrecs de l'1 d'octubre, iniciar un diàleg obert i constructiu amb les forces polítiques catalanes, no sancionar per accions simbòliques que només expressaven solidaritat, excarcerar els presos. Un any després, la valoració del compliment per part de l'Estat de l'informe del Consell d'Europa segueix sent molt dura. La qualitat democràtica de l'Estat espanyol torna a estar qüestionada. L'informe de seguiment critica que els indults siguin parcials, condicionats i irreversibles i que ara s'hagi admès el recurs. Manifesta la necessitat inajornable de reformar els delictes de sedició i rebel·lió. Demana investigar el CatalanGate. Constata que Espanya, un any més tard, manté les demandes d'extradició dels exiliats. L'Estat espanyol incompleix les demandes del Consell d'Europa.